Aquestes mesures també s'aplicaran a Formentera, que des d'avui està en el nivell 1 d'alerta sanitària. Anem en directe. Gonzalo Polo, bon dia. Com s'han rebut les noves condicions a l'illa? Bon dia, doncs, diversitat d'opinions, per exemple, en el sector de la restauració aquí a Formentera. Ens diuen que agraeixen l'ampliació d'horari, però la gran majoria no entén que tinguin que tancar des de les 6 a les 8 del vespre el cap de setmana. Ens diuen que no els compensa i que és molt difícil ja la gestió dels horaris dels treballadors i a nivell organitzatiu. De fet, la gran majoria de bars i restaurants d'aquí de Formentera no obriran aquest vespre perquè paraules textuals no els surt rendible. En canvi, el comerç sí que veu amb bon ull aquestes noves mesures perquè els dona més llibertat d'horari i més possibilitat de moviment de clients fins a les 10 del vespre. Nosaltres ara obrirem per les tardes, perquè fins ara amb els bars tancats no hi havia cap moviment al carrer, a partir del migdia tancàvem i ja està. Va bé que se pugui obrir una miqueta més, ens dona una miqueta més de llibertat, sempre anant alerta. Cada restricció que se va modificant és algo bueno, que va avançant, però sí, sigue siendo un poquito complicada la gestió organitzativa, no? de los horarios, del personal. No s'acaba d'entendre molt bé la medida de tenir que tancar aquest parell d'horetes a la tarda, perquè al final tardes més a desinfectar quasi tot el bar per tornar a obrir llavor que en les 2 hores que estàs fent feina.